Què tal? Estava aquí encara apanyant les coses del so, que tinc aquí equip de so, aquí encara que no us ho creieu. Com esteu, runners? Esteu preparats? Heu estat molts, i moltes els que m'heu dit que avui volíeu una classe de running Omnia. Així que veureu perquè avui toca pringar. Els que feu Omnias amb mi ja sabeu com són. Després us explico les normes, després us explico què és un Omnia, que heu estat un munt de gent com la Lídia, que ara veig que diu no. Heu estat un munt de gent que m'heu escrit preguntant què és un Omnia. Ja us ho explicaré, no patiu, però us explico l'estructura de la classe i a partir d'aquí un minut començarem, sí? Ficarem aquesta classe a YouTube, em pregunten. Sí, en principi totes les classes que fem aquí en directe queden penjades a YouTube. Lo que passa que entre que les passem a l'ordinador, etc, tardem 4 dies més o menys que estiguin penjades, vale? Però sí, acabarà penjada a YouTube. Dit això, us explico el funcionament de la classe, vale? 3 blocs, com sempre. Escalfament al principi, vale? Que anirem trotant una mica. Serà el moment més cardio de la classe, vale? Perquè després ja passarem al segon bloc, que serà el treball de força, vale? Un Omnia, pels que no ho sabeu, són 8 exercicis de 40 segons cada un, descansant-ne 20, vale? Entre exercici i exercici. I aquesta sèrie la repetim 2 vegades, vale? I després passarem un tercer bloc, en el qual simplement estarem fent una tornada de cap, vale? Dit això, començarem ja a escalfar, a veure si em sona la música, i simplement me'n vaig a trotar el lloc, vale? Simplement començo aquí, avanço i torno al darrere. El material que necessitàveu per la classe us l'he escrit abans en una story, però els que no l'hagueu vist us l'explico super ràpid. Vosaltres aneu trotant, sí? No pareu i jo us ensenyo el material en un moment, vale? En primer lloc, necessitarem una cadira. Si no tens una cadira a mà, no pateixis, l'exercici té adaptació sense cadira, sí? Segon material que necessites, pots utilitzar o bé una ampolla de detergent, o bé una ampolla d'aigua, o bé un llibre o qualsevol objecte pesat, però més o menys d'aquesta mida. I després, jo en el meu cas avui tinc cons, sí? Però si no tens cons, tens l'opció de fer-ho amb el paper, vale? El nostre gran amic paper que utilitzem gairebé cada classe. Sí? Però tu de mentre segueix trotant i accelera una mica. Seguim. De tant en quant, recorda com que és avançar i retrocedir, es tracta d'anar canviant la cama amb la que ho fas, sí? Per no fer-ho sempre amb la mateixa. Seguim, et queda un minut. Ves canviant la cama. Avui fins i tot he redistribuït la sala. Ara ja el menjador. Ara ja fins i tot em puc muntar aquí una cursa. Seguim. Aviso també que avui, amb el format que tindrem, si sou 2 persones fent la classe a la vegada o més gent, no hi ha problema, vale? Ja us explicaré com fer-ho, perquè no necessiteu tant espai i tant material, val? Perquè el pugueu compartir. Però de moment, seguim aquí. Seguim. 15 segons i pararem. Tu ves trotant el lloc, que ho pots fer més llarg, genial. Jo ho faig aquí perquè és el més fàcil, però cadascú una mica, que s'adapti el seu espai. 5, 4, 3, 2, 1, stop. I des d'aquí, els que ja porteu unes quantes classes, sabeu com va. Els que no, super senzill. Començo amb la tècnica de carrera, rotacions articulars, braços al davant. Això ho fem sempre igual, no té secret. Recorda que ho pots fer saltant per pujar una mica el cardio. Sí? Seguim. Si no, rotem aquí. I canvio. N'hi ha que em comentàveu també l'altre dia que teniu problemes a l'hora de fer skippings o de fer salts pel tema que viviu en un pis, començo a obrir i tancar. Buscarem ara
alguna alternativa, no patiu. Vale? Seguim. Obro i tanco. Busco l'estirament pectoral, l'estirament dorsal quan tanco, sí? Seguim. 2 més. 1 més. Començo a pujar i baixar braços, buscant que el tronc no balli, que el tronc estigui fixe. Sí? Seguim aquí. 2 més. 1 més. Relaxo. Separo cames. Començo amb la rotació de tronc. No es tracta de fer-ho ràpid, sinó que es tracta de fer-ho bé. Seguim. Accelero una mica. Dos més. 1 més. I des d'aquí, sabeu el que ve, que sí? Comencem amb l'skipping a una cama. L'skipping seria aquí, veieu que ara estic fent molt soroll. Aleshores, els que teniu el tema aquest del pit, simplement aixeco una mica només el genoll, però buscant que l'altre peu no se'm separi pràcticament del terra. Aleshores ja no estic fent tant soroll i els veïns de baix no se'm queixen. I és que visc en un primer, no tinc aquest problema. Seguim i canvio de cama. Recorda que si no tens veïns de baix has de pujar més aquest genoll, ben amunt. Seguim. I els dos a la vegada. Bracejo bé. Sí, el braç no fa de Playmobil. No, el que s'articula és l'espatlla. El colze a 90 graus. 3, 2, 1, un taló al cul. Sí? Busco que el taló toqui el gluti i els braços segueixen bracejant. I canvio de cama. Seguim. 5, 4, 3, 2, 1, els dos. Braceja bé. 5, 4, 3, 2, 1, relaxo. I des d'aquí, o bé a la paret, o bé amb la cadira, comencem amb els exercicis de mobilitat. Importants, Simplement, m'agafo la cadira, pico la cama del darrere de punta, repeteixo, de punta, perquè sempre enclaveu el taló, m'aixeco aquí, i obro i tanco cama. Seguim. 3 més. 2 més. 1. Canvio de cama. Busca que no es mogui el tronc. Seguim. 4, 3, 2, 1. I des d'aquí, mateixa posició, genoll al pit i estiro al darrere. Seguim. Simplement estem escalfant una mica i començarem el l'òmnia en breus, en 2 minuts. Canvia de cama. Seguim. 4 més. 3, 2, 1, relax. I des d'aquí, t'explico. Beu una mica d'aigua i et vinc a contar una mica com funciona el tema, que és fàcil, vale? Però hem d'estar atents. Treballarem en total 8 exercicis, val? D'aquests 8, seguirem sempre el mateix ordre. Un de braços, un de cames, un de core, un de cardio, val? I tornarem a començar amb aquest ordre. Un cop haguem fet els 8 exercicis, repetirem tota la ronda una altra vegada. Sí? Això s'entén, superfàcil. T'explico els primers 4 exercicis. Si algú sou més d'una persona dintre de la sala, un pot començar amb un exercici, l'altre amb el segon i simplement anar seguint el cicle, però no em copiaríeu a mi. Super senzill. Us explico els exercicis, que comencem en 30 segons. Primer exercici, braços.
agafo la cadira, fico aquí, i des d'aquí simplement baixo i torno, baixo, torno, vale? Les cames, perdó, no poden fer força, han de ser els braços. Si no tens una cadira a mà, m'ho fas amb l'ampolla, aquí dalt, aquí, sí? Super senzill. Segon exercici, aparto la cadira i des d'aquí simplement és salto i torno, vale? És un exercici cardio, sí? Tercer exercici, posició de planxa, m'aixeco, flexió i torno de planxa, sí? I quart exercici és el lunge altern, estic aquí i canvio de cama, vale? Això durant 40 segons, sí? Per tant, em vaig preparant 40 segons i 20 de descans, no val per abans dels 40 segons, super important. Des d'aquí em preparo, que començo amb el tríceps, en 5, 4, 3, 2, 1, anem-hi. 40 segons a la màxima velocitat que puguis. Seguim. Forces, 15 segons. No val ajudar-se amb les cames. Seguim. Recorda que tens l'opció de fer-ho aquí. Recuerda, José, que son 40 segundos, que veo que lo preguntabas. Tens l'opció de fer-ho aquí, però si ho fas aquí, que els colzes no s'obrin, que quedin sempre tancats. Queda't amb l'opció que tu vulguis. Es queden 3, 2, 1, descanso 20 segons, sí? I passo al següent exercici. Exercici en aquest cas, cardio, obrir i tancar. En 5, 4, 3, 2, 1, anem-hi. Vull que em marquis la màxima intensitat possible, perquè es tracta de pujar el cardio en aquest exercici. Seguim. Portes 20 segons. En queden 20. Apreta més a pujar aquest cardio. Lídia, espero que estiguis apretant, Seguim. 3, 2, 1 i descanso, sí? Com anem? Sencet de moment, que sí? Perquè comencem amb el tercer exercici en 10 segons. Ves-te preparant, recorda, planxa, posició de flexió i una flexió pectoral, sí? Jo en aquest cas us dono l'opció de ficar-vos una tovallola o una esterilla per fer-ho. 3, 2, 1, començo. Pujo, flexió, baix. Tornem-hi. Si a algú li costa molt, es pot clavar els genolls a terra. Però és important baixar bé a la flexió. Seguim. Si pots fer-ho sense els genolls, millor que millor. Seguim. 10 segons. 3, 2, 1. Stop. Tens 20 segons de descans. I des d'aquí t'explico l'exercici de l'àngel altern. Sí, tens veïns i no vols fer molt soroll. Ara t'explico l'adaptació. 3, 2, 1. L'àngel altern. Sí? Si tinc veïns i no vull fer molt soroll, reboto, canvio. Sí? Mantindríem aquí uns 5 o 6 rebots. Si no, vaig canviant. Seguim. Tu no paris, Recorda, dues opcions, Mantenir aquí. O si no, aquí. 10 segons. No paris. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Aquí. Beu una mica d'aigua i t'ensenyo els següents 4 exercicis.
Sí? Jo te'ls explico en un minut i els comencem. Superfàcil. Seguiríem amb l'exercici de braç. Agafo l'ampolla. Tothom amb el braç dret, molt important que sigui el braç dret. Baixo aquí. Des d'aquí remo. Sí? Remaríem aquí. Segon exercici és, en aquest cas, la V vindria aquí i pujo i baixo aquí, cames i braços. Tercer exercici estaríem aquí, squat i press, sí? Aquest. I quart exercici és el que necessites els rotllos, això ho trauré d'aquí, que no ho necessito, o els cons. Simplement munta't una línia de cons o de rotllos. Jo, per exemple, en tinc 4, però pots fer menys, sí? I l'exercici, super senzill, si no li dones a la làmpara, vas al primer, tornes, vas al segon, tornes, vas al tercer i tornes al primer, sí? Super senzill. Dit això, comencem en 10 segons. Agafo l'ampolla, braç dret, super important, flexiono una miqueta cames, em deixo caure endavant i des d'aquí començo a remar. Seguim. No val que es mogui el tronc. Pensa que aquest exercici el pots fer perfectament amb un llibre. Si el colze ve lluny del cos, l'exercici és més difícil. Si el colze ve a prop del cos, l'exercici és més fàcil. Seguim. Seguim, Queden 15 segons. No paris. El tronc no es pot moure. 5, 4, 3, 2, 1, relaxo. I des d'aquí, t'havia dit malament l'ordre, perquè començarem amb els cons, no t'ho havia explicat així perquè no els tenia muntats. Per tant, des d'aquí, simplement vaig al primer, vaig al segon, vaig al tercer i cada vegada torno. Sí? I en compte si teniu una làmpara com jo, que aquí m'he de posar. 3, 2, 1, comencem. Torno, vaig al segon, torno, vaig al tercer, torno, seguim. Segon, el tercer i el quart, seguim. Busca fer-ho la màxima intensitat possible, No val anar aquí caminant, perquè això no serveix absolutament de res de treta. Seguim. Quan tornem al gimnàs, vull que tots em guanyeu en aquest exercici, Que sempre em fico jo al costat i m'esteu fent el damo quan fem aquest exercici. Seguim. Vinga, que no queda res, 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Des d'aquí, passo, ara sí, a la V. Ho pots fer amb tovallola o pots fer-ho sense. Però comencem en 3, 2, 1, m'estiro, pujo, torno. Seguim. Fixa't que es tracta que la dorsal se separi del terra. Seguim. Queden 15 segons. Seguim. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. I queda l'últim abans del descans d'un minut. Recorda, squat més press, el pots fer amb un llibre. El pots fer amb la garrafa o si et veus molt apurat, només squat. Cames separades. I des aquí. 3, 2, 1. Me sento i ja en som un. Sentiu bé la música o què? Ara hem de pujar una mica. Si algun contesta és que no està fent l'esquat més press, Seguim. Puja una mica per si cas. No gaire, Ara se sent més. Seguim.
10 segons. El meu crono va una mica diferent que els vostres, Tots els vostres cronòmetres van malament, l'únic que va fer és el meu. 8 segons. Seguim. Ja ho veig 2 segons més lents. No paris. 5. 4. Rebota. Queda't aquí. 4. 4. No paris de fer l'exercici. Que si pares ens quedarem aquí. 3. 3. 3. Aguanta. 3. 2. 1. Descanso. I des d'aquí em preparo. Bec aigua i t'explico per què repetim tota la ronda sencera. Hosti, Joan Beltran, join. Espero que ho facis, Tu també? Tota la ronda la repetim sencera. Un altre cop, però aquest cop no hi haurà parón entre mitges, és a dir, no farem 4 més 4, sinó que farem 8. Sí? Super senzill. I comencem en res, en 30 segons. Val? Recorda que començàvem amb el tríceps. Beu aigua, que comencem. Agafa la cadira. I des d'aquí comencem en 5, 4, 3, 2, 1, tríceps. Les cames no et poden ajudar. Si notes que la cadira t'està baixant cap al darrere, sí? És perquè estàs fent força amb les cames. Si treballes completament vertical, a la cadira no li passa res, no marxa del lloc. Seguim. 15 segons. Seguim. 5, 4, 3, 2, 1. Mira, relaxo i em preparo per obrir tancar exercici cardio. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Començo. Tinc aquí detrás de les càmeres que s'estan emputent de mi, i em fan riure, és que m'hagi tornat boig, però vosaltres seguim fent aquí cardio. Seguim. Ja veureu ja riure quan es tingui al davant i vegi si us aixecaríeu les flexions. Seguim. No paris, Seguim. Queden 15 segons. No paris, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. ¿Qué dice Lidia? Joder, Sergi. Sí, lo que té. 5 segons i començo amb la planxa més flexió. Preparats? Em preparo per la planxa. 3, 2, 1. Començo a dalt, flexió, a baix. Puja cada vegada amb un braç diferent. Si separes una mica les cames, veuràs que tens més estabilitat. Seguim. Queden 20 segons. Si et costa molt, mantens aquí, com ho fas? Amb genolls. Sí? Si no, prefereixo que ho facis sobre el peu els 10 segons que queden. A veure si ho aguantes. Apreta que pots! 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. I des d'aquí passem a l'exercici que jo sé que és el vostre preferit, el lunge altern. I comencem en 5 segons. Ja que ja comenceu a tenir el cardio alt, que sigui força no vol dir que no sigui cardio. 5, 4, 3, 2, 1. Començo aquí. El genoll ha de quedar ben a prop de terra. I si pots, busca que la cadera no oscil·li aquí dalt, sinó que el cos es quedi baix, que sigui un moviment ràpid, en aquest cas, de la cadera. I recorda que si no, pots aguantar aquí. Seguim. Pots aguantar aquí o saltar,
15 segons. Jo prefereixo que m'ho facis saltant, si pots. Aguanta aquí baix. Treballo en aquest cas de multisalts. 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. I des d'aquí, te'n recordes que abans deia que fessis el rem amb la mà dreta? Ara, obligatori mà esquerra. Flexiona els genolls, inclina el tronc. I des d'aquí, comencem en 3, 2, 1, rem i torno. Seguim. Aquest és un exercici que no es tracta de moure això del burro, el que es tracta de mantenir tot el tronc estàtic i moure només el braç. Recorda, colze empegat al cos, fàcil. Colze separat del cos, difícil. Seguim. Queden 20 segons. Tronc recte, no val caure aquí. 10 segons. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo i preparo els punts. Em vaig al número 1. Sí, recorda, de l'1 al 2, torno a l'1, de l'1 al 3, torno a l'1, de l'1 al 4 i torno. Compte de làmpades. I des d'aquí comencem en 3, 2, 1, anem-hi. El següent, torno, vaig a l'últim, torno. Sí? Busca aquest exercici, aquesta manera tens cada cop una accelerada més ràpida per augmentar el cardio, però també tenim aquestes més curtes per treballar més aquesta força. Seguim. Queden 15 segons. Jo crec que et dona temps a fer-ho almenys 2 vegades més. Seguim. Va, l'última. No paris, fins a haver acabat. I des d'aquí ara sí, relaxo, que queden 2 exercicis i un d'ells sé que t'encanta. És la V. Em vaig preparant. M'estiro a terra. 5 segons. 4, 3, 2, braços i cames estirats i pujo. Recorda que així seria més fàcil, Si no, aquí seguim 20 segons. No paris, va que només queda un exercici. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Relaxo. Agafo l'ampolla. Queda l'últim exercici. Squat. Més pres. Cames separades. 5, 4, 3, 2, 1. I des d'aquí començo. Busca que els genolls vagin sempre cap a fora, és a dir, que no s'estanquin. Seguim. No paris, 20 segons i s'acaba. Seguim 10 segons. 9, 8, 7, 6, s'apreta. 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. I des d'aquí vinc a preguntar-vos. Encara esteu sencers? Sí, no? Espero que sí. Doncs des d'aquí, super senzill. Començarem amb els estiraments. Queden 3 minutets de classe. Per tant, començo a estirar. M'agafo. Des d'aquí, estiro quàdriceps. 5 segons. 4, 3, 2, 1.
Canvio de cama. Feu així, això suposo que vol dir que voleu fer una altra sèrie. Sí, no? No patiu, quedarà gravada la classe. Podeu repetir, jo ja no puc més. Seguim! Canso més aquí, crec. Que classe, ara això sí. Se'm passen rapidíssim aquests moments amb vosaltres. Seguim. Des d'aquí, cames estirades, m'inclino al davant. Estiro isquios. 5 segons. 4, 3, 2, 1. Relaxo. Des d'aquí entregueu mans. Inspiro. Estiro el cel. Allargo tant com puc. I obro braços. Baixo a les puntes. I des d'aquí passo un braç pel davant. Espitjo des del colze. Passo per sobre el cap. Canvio de braç. Passo per sobre el cap. Relaxo els braços. Des d'aquí vinc a veure què dieu. Molt bé, aquest homenatge a les persones rebeldes, per suposat. Si voleu música que surti a les classes, ja sabeu que m'ho podeu dir i tirem aquí de Spotify i altaveu amb l'equip de so que se'n riuen per aquí darrere. Després no ho saben però hauran de fer la classe. Dit això, nois, noies, ens veiem el dijous a les 12:30. Avui és dimarts, no? Ja no sé quin dia em trobo. Si no fos per aquestes classes no sabria quin dia és. I com sempre us dic, ens veiem aviat.